Hola, ¿qué tal están? Soy Puri Naya y él es. El Rafa Andrés. Nosotros en Bingutasí sí a hablar efectivamente del Nostre Libre. Sí, nosotros vuelven a hablar del Nostre Libre, que es este, que es El Árbol de los Secretos, un viaje al universo de Vicente Berenguer. Un libro sobre todo de fotografía, Rafa. Sobre todo de fotografía y, vamos, y de letras, en TOCAS. Es una combinación de un viaje que en Fepuri. Naya i jo a Mozambique en el 2016 i en el que contén l'experiència que he tingut en el padre eh, Vicente Berenguer. El padre Vicente Berenguer és un missioner que porta 50 anys a Mozambique, que és tio de Rafa Andrés, és de Teulada i nosaltres vam anar a documentar la seva feina. Ell, a més, és fill predilecte de Teulada, és fill adoptiu de València, és Premi Alta Distinció de la Generalitat Valenciana per tot el treball que ha fet i nosaltres ho vam poder comprovar i ho documentem en este, en este llibre libre que presentem. Muy buenas. Hola. I ja <laughs> Así, eh, aquí quedat aquí en Ambra Llibres per a parlar de d'este de llibre eh que tenim a Salesmans, El arbre de los secretos. Bueno, ja ho contacto, no? Mm. De que anem a parlar hui. Sí. Ho teniu o a contacte. <laughs> sí, tot. sí, ja. Al pues, per este llibre, és el tema d'avui al magacín. Comencem. El árbol de los secretos, un viaje al universo de Vicente Berenguer. Aquesta és l'obra que ens porta avui a Siambra Llibres per a parlar d'aquest llibre eh, que està realitzat per Purinaya i Rafa Andrés. És de bé segur que ja coneixen a tots dos eh, com està l'experiència, però sobretot a voltant de la figura de Vicente Berenguer. Qui és Vicente Berenguer i com sorgís aquesta, aquesta idea, aquesta aventura? Bueno, pues eh, Vicente Berenguer és tío meu, i eh, portava ja 50, 50 anys a Mozambique eh, fent una llavor eh, de missions eh, relacionat en lo que, relacionat en lo que és l'educació eh, i eh, jo, com bé sabeu, pues, havia fet ja tres projectes en altres ONGs i havia documentat prou eh, pues, tant en la Índia com en Brasil com en, en Marroc. Y tenía esta asignatura pendiente, Entonces, va a comenzar a preparar un proyecto para visitarlo y fotografiarlo. Pero en este caso, no volía que siempre me hacer una exposición fotográfica o crear un archivo fotográfico sobre, de alguna manera, la zona geográfica en el estaba ella Entonces, más, bueno, la idea va a ser buscar una periodista que me acompañara para poder eh, documentar o. també eh literàriament parlant. Tot és que millor que la meva amiga Puri. Eh, que es va... apunta a tot. <laughs> bueno, va costar, va costar un poquet, va tindre que eh, eh reflexionar un poquet, però bueno, bàsicament des del minut 1 em va dir... Eh, des del minut em va dir que sí, enseguida. Sí, sí. mm. Tu clar, tenies clar que... que... no podies dir que no. Clar, no. jo no podia dir que no, però en aquell moment jo tinc un xiquet quan ell m'ho demana de 3 anys mm. i en un primer moment volíem anar en dos o tres setmanes i jo vaig anar reduint, reduint <laughs> i, i, a mi m'agrava por perquè vaig entrar en internet, això que entres en internet a buscar un país i el trobes pues que està pràcticament en la corda fluixa d'una guerra civil, que té malària, que té el nivell de sida més alt del món, que tal saps, com quan tens una malaltia que no deus buscar-la en internet, doncs pues quan vols anar te a un país d'estos no deus buscar-ho en internet. Sí. I em vaig assustar un poquet, però vam parlar amb una de les persones que més m'ha ajudat en este projecte que és José Luis Zaragozí i la seva dona Isabel sí. vam anar a sa casa i ell ens va dir un poc com estaria la cosa en el país, què havíem de fer ens va assessorar també el tema de la malària i tot això. Jo ja vaig anar estic més tranquil·la sí. I, i al final, doncs pues, sí, molt bé. E, esteu satisfets amb el resultat aconseguit? Jo sí, jo moltíssim, no m'has esperava no mai arribar, que arribara primer perquè des d'un principi no estava la idea encara tancar de fer un llibre i després en la inestimable ajuda que vull que agrair del de Fernando Fuentes, que ha sigut el, el, que ha maquetat, ha dissenyat i ha preparat esta joyita, entre comillas, sí. eh, estic vamos, contentíssim per, per, com està responent la gent, com està a duent a cap des de le... Gràfica gràfiques Maral, que s'ha posat a disposició nostra en tot moment, ens ha fet un preu invidiable per a poder sí, per per la, la venda, així eh, sí tot és redó, la veritat és que sí. Es tracta d'una un, iniciativa eh, solidària, ja. Clar, és que els beneficis del llibre són per al projecte educatiu que Vicente Berenguer porta en marxa en Moçambique Ell, uh -huh. els últims 50 anys, es calcula, es calcula, perquè és impossible de saber que al voltant de 70.000 persones han anat a escola gràcies a ell. Uh -huh. I nosaltres hem vist desenes i desenes de col·les, anàvem a escoles primàries, secundàries, internats... Eh, bueno, és que la infraestructura educativa que ell ha fet allí en tots aquests anys és brutal, és que és una obra ingent, de veres que, que molt, molt gran. I, I clar, ell continua fent-la, ell se n'entorna perquè té 80 anys i ha tornat ja torna a, dir, ah, sí, a casa, ell és de Teulada, però ell continua allí, ell continua encara cridant, en este cole què passa, en l'atre què passa, necessiteu això, necessiteu allò, i entonces nosaltres també la qüestió era fer un llibre, perquè això volia fer-ho Rafa, que fos un llibre molt bonic, molt curat que tu vulgueres tindre-lo, sí. no sols per Vicente Berenguero per ajudar, sinó perquè vulgueres tindre un llibre de fotografia i de textos que realment pagara la pena, però també volíem treure diners per a que ell puga continuar allí per ajudar-lo. Nosaltres vam dir, com podem, després de d'això que hem fet i de l'aprenentatge que, que hem tingut a, a, partir de Vicent Berenguer, com podem ajudar? Doncs uh. pues ja està, fem un llibre i el vendrem. I després un llibre que jo crec que, que val la pena. Bueno, anem a... Després anirem recordant-ho allà d'aquesta xerradeta. Es presenta este llibre eh, a si mateixa. Eh, Recordeu quin dia és, quan es presenta? En Gandia, 27 de desembre, a les 8 de la vesprada, en la Casa de Cultura de Gandia. Perfecte. Estarem a... així. Estarà també Vicent Vallès, que és la persona que ha fet l'epíleg. Estarà Rafa, estaré jo mateixa i farem la la presentació i, el, com no, i Vicent Berenguer, clar que sí. Clar, perquè això de, diguem, de, de bolos, no? presentant un poc per diferents punts de, del territori. L'hem presentat a València i ha sigut un èxit també. I a més és que és molt xulo també escoltar a, a Vicent Berenguer, al padre Vicente, perquè també en el llibre no és sols la seva vida, és que és una manera de veure les coses, és una filosofia de vida, és una, és una forma de dir som capaços de fer tot el que ens proposem fer és que dona una força i té de veres una visió de les coses que, que és que estar en ell escoltar-lo és un aprenentatge continu clar. i per això en el llibre també jo he volgut posar moltes de les coses d'ell que són un exemple per a que la gent també li ajudi a uh, això. Ja sabeu, I, ese, ese missatge. Clar, tu te'n vas a Moçambic i, i pegues mitja volta i te'n vas uh. Saps? No, no, no dius vaig a fer una escola perquè necessiten educació tu pegues mitja volta i te'n vas La realitat t'assusta. Clar, ell no ell es queda i no ha fet sí. una escola, n'ha fet 40. Però estaves comentant antes de que se calculen uns 70.000, estava en la, en la presentació de, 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 de en València, en el Corte Inglés, eh, com us comentava, que sol és el, un dels instituts que hi té en el barri ferroviari, que és una zona prou degradada de Maputo, s'havien matriculat 4.190 en batxiller. Mm. soles en un curs 4190, en un dels instituts que té, jo crec que per 50 anys multipliquem aquesta xifra 70.000 en algun zero més. El és més que satisfactori. Clar, eh, comentava, d'aquesta realitat de Mozambique, ara entrarem un poc al, al contingut, eh, com està estructurat el contingut del, del, llibre, però clar, eh, un es pot imaginar, buscant per les xarxes, per internet, es pot imaginar, però clar, arribar allí, eh, l'experiència ha estat més que satisfactòria, però suposa que moments durs, o no sé com... Eh, com qualificar-los. Mm, sí, més durs. Jo sempre m'agrada, per, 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 ser, per ser fer-nos un poc la idea d'alguns exemples de realitats, jo sempre pregunto, pues, sobretot ara, gent que ha anat voluntaris a camps de refugiats, per exemple, a mi m'agrada que, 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 que em, que em parlen de situacions concretes. No sé si teniu en el record algun moment o més genèric o més puntual del tot el que heu viscut allí en, el, en pues, és es que te'n podria dir, pues, xiquetes molt menudes que porten carregats a seus germans menuts i els porten en un mocador, que els porten a l'esquena. Eh, nosaltres estàvem en casa del padre Vicente i va entrar una persona i es va sentar allí amb nosaltres pràcticament sense dir res i el padre Vicente va dir, s'ha pues, mort la dona, té una bessona en l'hospital i té sida i es va sentar allí a, a, dinar amb nosaltres i, i vam poder conversar un poc amb ell jo que sé, és que te'n diria moltíssim més. Per això jo m'he esperat a escriure este llibre, perquè jo quan torne, el que vaig escriure entonces no és el mateix que, ha, que ha escrit un any i pico després, perquè el llibre ha tardat quasi dos anys, perquè tu no pots escriure un llibre que vols que perduren en el temps i que siga un homenatge a la persona a la que li dediques, que és Vicent Berenguer, amb, amb Moçambic pegat a la pell, i encara amb l'estómac, encara ahir, tu has de deixar que reposen aquests sentiments, per a escriure una cosa que, que no caduque, perquè aquests sentiments, quan es gelen... Vull dir, no pots fer un llibre de llàgrimes, has de fer un llibre... Que, que, que empodere. Sí, que claro, dona ah. una lliçó de vida. Clar, la lliçó de vida que dona vista en Berenguer. I en les fotografies a Rafa també li ha passat això. Sí, sí bueno, l'estava comentant tu ara, Puri, eh, eh, era molt fàcil caure en l'exotisme de les imatges, que una vegada arribes allí, eh, eh, caus rendit per el color, per les cares, per, per l'ambient. Ràpidament el dones compte que els dos o tres dies eh, no te val ja el que has fet i tens que es començar de nou. El mateix que no te val tota la guionització que fas des d'ací, perquè quan arribes no és la realitat que tu planteges des de, des de Gandia. I a banda de, de no caure, sobretot, com ve fet la Dipúri, com veureu, no són imatges de, de llàgrima fàcil, de, de recursos eh, que s'utilitzen molt en fotografia, eh, més de premsa més eh, amb groga o més, sí. sinó del xiquet, famèlic, en la llagrimeta, les mosquetes... No va, no va dir ser rotllo llibre, sí. va més bé d'alegria i, de, i de bon rotllo, no? Crec jo, no? Mostrant el sí. que n'hi havia, que xin, però segons. ells tenen alegria, sí. mm. saps? Ells tenen sí. alegria. És es que moltes vegades en aquest espai de, del món eh, subdesenvolupat, que, que es diu, mm. que no tenen cobertes ni la necessitat més bàsica... Eh, Yo creo que habría de ser una visita obligada. Mm, sí, sí. Seguimos sí. sí, hablando de esta cuestión. El árbol de los secretos, un viaje al universo de Vicente Berenguer. Seguim així en Ambra Llibres eh, per a continuar parlant d'aquest llibre, L'Arbol de los Secretos, un viatge a l'universo de Vicente Berenguer. I així tenim els seus actors, a Rafa Andrés i a Puri, Puri Naya. Estàvem parlant un poc del que ha suposat l'experiència personal eh, per a conèixer un poc més aquest territori que heu visitat a Mozambic. Eh, parlem ara del contingut, com s'ha estructurat. Bueno, comentaves abans, Puri, eh, que ha tingut que passar un any per a mastegar eh, i tot un poc assimilar tota aquesta experiència per a començar a treballar i que siga ja aquest llibre. Com s'ha plantejat l'estructura del, del llibre? Sí. Un any per a escriure textos que no foren tan sentimentals, sí. i després un any per a confeccionar tot el llibre, perquè Rafa havia de triar unes fotos que tingueren un discurs, sí. que les fotos anaren també amb els meus textos, jo ja tenia alguns textos escrits, a partir de les fotos vaig haver d'escriure'n uns altres que anaren en les fotos, ojo el text, si, el si la foto és una farola roja, el text no diu la farola roja, van complementant-se, vull dir, hem buscat també, això és un llibre per anar llegint-lo tranquil·lament, per a veure la foto, respirar, veure una altra foto, llegir el text també pausadament, no és prosa poètica, però sí que són textos que tenen una certa musicalitat i que són redons. I aleshores vaig plantejar que, clar, els textos era el que havíem anat a fer allí i el que havíem vist. Ens faltava conèixer un context històric, com ha sigut el Moçambic dels últims 50 anys. És que no s'entén la vida de Vicent Berenguer sense saber un poc de Moçambic. Aleshores vaig començar a buscar en internet per a fer una introducció també. Ell conta moltes anècdotes que tenen a veure amb el tema de la història de Moçambic i al buscar en internet em vaig trobar que hi havia una persona que és José Luis Toledano que va ser corresponsal de l'agència F a Moçambic que havia escrit un llibre que es diu A la sombra del Cajueiro que ja contava això que jo anava a contar. I jo dic, ostres, és que ja ho ha escrit una altra persona, això, perquè ja es va entrevistar ell amb Vicente Berenguer i va contar aquestes anècdotes que jo també tenia i tal. I em vaig posar en contacte amb ell i li vaig dir, és es que necessita una introducció per al meu llibre i he vist que tu ja l'has escrita, me la refàs i em fas el pròleg. Em va dir que sí, de seguida em va dir que sí, aleshores ja teníem la introducció. Teníem les fotos i teníem el, els textos i clar, jo dic... I qui era Vicente Berenguer abans d'anar-se'n en 1967 a Moçambic? En quin moment un home de teulada que, a més, té un sentit de l'humor genial i que és molt alegre i tal, de sobte decideix anar-se'n a l'altre costat del món a, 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 a estar al costat de la misèria, de la pobresa, de la malària, del sida, saps? I... I clar, li vaig demanar al pare de la nostra companya Marina Maria. Vallès, que com es coneixen molt, Vicent Vallès és de Teulada i coneix molt a Vicent Berenguer, que em farà l'epíleg qui era Vicent Berenguer abans d'anar-se'n a Moçambic. Clar, ahir nosaltres vam anar a documentar la seva obra i ahir estava un poc la història, però era molt farragós posar entre mig dels textos pues això, un cole, una escola primària, una escola secundària, un institut, un institut on van 4.000 persones, a tres turnos, un tal, un internat, un no sé què. Aleshores, al final de tot, per a que no es perguera, perquè volíem és molt modesta aquesta biografia, però volien que fos un poc la biografia definitiva i l'homenatge que ell es mereix, una cronologia, any per any, cole mm. per cole, pou per pou, tot, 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 tot que estiguera tot ahí. I després, al final de tot, hi ha com un xicotet índex que és en valencià també, per a la gent que vulgui llegir-ho mm. en valencià. I jo crec que en això ja ens va quedar un poc el llibre redó que, que buscaven, per perquè sí. estigui més o menys complet. Ens està quedant molt clar que en aquest llibre la imatge és fonamental, els textos, que ja hem vist que per teníem molt clar l'estructura, sí. treballant, treballant. Clar, la imatge eh, està també molt ben treballada eh, i ha anat, s'ha fet aquesta combinació que alimente el text a la imatge i la imatge al text. Havia de ser també un treball molt curat el tema de, de la imatge. Sí, de, són dos llenguatges, el, el llenguatge sí. de la imatge i el llenguatge de la paraula. Entonces, en aquest cas, seguint llenguatges independents, tenien que unir-los en certa manera i tingueren certa coherència. Eh, problemes que n'hi ha a l'hora de fer aquest tipus de treball, eh, perquè són 8 dies d'agafar una, una, càmera i un projecte que pot portar de 2, 3 o 4 anys de documentació, de faena, de viatges, tens que resoldre en 7 o 8 dies. O sea, no puc ser molt pretensions en fer unes imatges tretes en 7 o 8 dies. Vale, pero sin no hay todo, pues tenéis con Dick, Edith la Ford que tiene Fernando, que es el que se encarga de agafar el archivo y dirme lo que vale y lo que no vale. Lo que puedo aprovechar ya no paren desde la parte técnica, si te, me gusta más este color o me gusta más el otro, no paren desde lo que, de que tendré algo de integridad. veréis si aprofiten los comisarios, los curadores o los diseñados en este caso. Me posen más de él y digo, todas es son lo que tenemos. Dic, pues, de son no val res. <laughs> Així que anem a començar de ser. O sea, recorde, 8 dies interminables en ma casa, en sessions de Puri va estar present en una d'elles, sí. de 14, 16 i 18 hores seguides treballant en, lo que, en, en negar tot això que pareix a, a priori tan fàcil no, de veure ara en aquests moments. Mm. Però ahí està la tasca, està la feina de de Fernando, en el qual torna a refer tota la imatge, torna a refer com col·locar els textos, com deixar-hi espais en blanc per a respirar, que mos conta ell, sí etc etc no és no és fàcil, però a mi era molt fàcil. Ja està, mira que fotos més... Les que ens agradaven, perquè ja nosaltres està, teníem més... clar quines ens agradaven. Sí, després d'aixes que ens agradaven, Pues una gran majoria s'han quedat en el, per ser massa plàstiques, per ser massa coloristes, per a, ser massa postaleres, per trobar una paraula pejorativa relacionada sí. amb la fotografia, Entonces, ve una persona preparada per, a, per al treball, que a banda de ser fotògraf, és arquitectes, dissenyador, mm. té una productora de, de música independent, mm. està relacionat en sí. el món d'una manera molt, molt estricta, i és molt estricta, valga, valga la paraula, i diu, no, ara anem a començar a treballar de zero. Sí. Bueno, 7 dies més tard, pues es comença... I això que Rafa no va per ahir fent fotos a tot... Vull dir, Rafa sí, sabia on... La... Sí, Rafa feia una foto quan sabia que això era la foto, vull dir, no vam tornar en un arxiu no, de no, no, no. millers milers de fotos, ell ja sí, te, duia unes impossible. fotos molt concretes. Sol falta això, tornar-te en, en, Clar, jo vinc de la, de, la, de la majoria de fotògrafos que vam començar fa 25 anys treballant en carrers de 36 fotos. De fet, jo la primera càmera digital em va fer una targeta que no fera més de 40 fotos. Això si ja t'obliga a seleccionar bé. Jo recordo que tenia la targeta del 512 cas o a veure si eren sincers i que havien exactament 39 o 40, no sé per què variava això. Entonces, intente habituar-me a, no, a, no, a, a no gastar tant el, la càmera, no per gastar-la, sinó perquè és, és fatal arribar a, després d'un treball i, i, i obrir la targeta i tenir mil i mil de fotos. Això és impossible d'evitar, o impossible, sí, sí, que no és impossible, te pots tirar anys i anys. Entonces, és que saber molt bé, quan ets per al matí a treballar, on estan les imatges que vols, per la nit revisar, tornar a apuntar per on van, eh, per on, eh, per, on estils, per on està el que estàs veient, què està faltant, què, què està sobrant, no es tracta d'arribar i, clar, imagina't en, que, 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 que el padre Vicente ha fet col·legis, instituts, guarderies, eh, asilos, eh, centres de, també de salut, en més de la selva vam anar un xicotiu centre de salut, això és obra civil, això és, és arquitectura i una arquitectura molt, molt, eh, bàsica. Eh? molt bàsica. Entonces, clar, començar a documentar edificios, pues res, a veure, aquest un catàleg d'obra civil. Entonces, que, és un poquet tens que tindre tens que, tens que preparar-te molt eh, abans d'aixir agafar la càmera i fer fotografies que va ja, ja avançat per les nits ell revisava totes les fotografies i jo duia una llibreta i apuntava tot el que ens havia passat durant tot el dia per a que no se'ns oblidara res uh, per la nit fem eh, treball de, de recopilació de coses del dia sí. m'ha eh, quedat atenció el que heu dit eh, espais en blanc per a respirar sí, sí. sí perquè hi ha fotografies dir, igual que tu necessites un punt, per a continuar, sí, sí. la fotografia també necessita que la mires i t'apares abans de continuar a la sí. següent. Això jo ho he après fa de Rafa i de Fernando, Fuentes. <laughs> Fernando, Fuentes. Fernando és així que ens obliga un poquet. Eh, és el que dissenya i el que diu exactament on tenim que on tenen que parar les pàgines i on tenen que tornar a arrancar. A lo millor vam començar en un llibre que tenia que tenir 100 pàgines i hem acabat en 140 perquè necessita sí. eixa, E Eixe disseny, no?, eixa visualització. El que està clar és que és, aquest és un treball eh, que s'ha d'agafar en calma, amb tots els poros oberts del cos, per assumir-ho tot, i després eh, reflexionar, quedar-se un poquet quietet, no?, i pensar en el que, en el que acabem de veure. Eh, anem a recordar, el pròxim dia 27, a les 20 hores, a les 8 de la vesprada, en la Casa de Cultura Marquès de González de Quirós. Presenteu aquest llibre, molt ben acompanyats, tot l'equip de, de treball. Eh, la és que es nota quan un treballa, treballa a gust, veritat? Sí, pugui? es nota molt, sí. Quan cada un té clar el que vol fer i al final sí. es suma tot, i al final també quan el contingut, jo crec que d'ell aprendrem tots, doncs està xulo. Bueno, doncs pues, hem de posar ja el punt final. Eh, ha estat un plaer compartir aquest espai del magazine de Telesafor, un espai que tu coneixes molt bé, Puri. Eh, tornem a diu. Gràcies a vosaltres per donar-nos espai. Gràcies. I sí. dediquem aquest llibre, El árbol de los secretos, un viatge a l'univers de Vicente Berenguer, tota una lliçó de, de vida. A da la, fans. a la venda sí, eh? en Ambra Llibres. En Ambra Llibres, així a la venda. Està a la venda, el preu de 25 euros, uh -huh. que a més per a ser un llibre com sí. més de fotografies i tal, és es un molt preu que està, que està uh -huh. molt bé aquest preu, i els beneficis són per a l'obra educativa de Vicente Berenguer una causa solidària. Ja saben, Podem trobar-ho així en Ambra Llibres. I el pròxim dia 27, a la Casa de la Marquesa, tots, a les 8. També estarem venent, estarem venent els llibres i fermant-los allà a la Casa de la Marquesa. Aprofitar el moment. Por Rafa Andrés, moltes gràcies. Gràcies, gràcies a vosaltres. Ja ho sabem, aquest era la, el tema que volíem posar damunt la taula en el test de magasinat de l'Esafor, El árbol de los secretos, un viaje al universo de Vicente Berenguer. El pròxim dia 27, a la Casa de la Marquesa, es presenta, podem trobar-lo allí en ese moment, a les 8 de la vesprada, però també així en Ambra Llibres. Per nostra part, no res més, posar el punt final. Bueno, recordar-los que el magasin, en el format habitual com el de d'avui, no torna fins al pròxim dia 7 de gener. Per què? Molt fàcil perquè arriba la cita habitual de menuts al Nadal. Això què significa? Que els nostres companys, com Toni, Paco, eh, José, tots han anat visitant els eh, diversos col·legis, centres escolars de la comarca de la Safor, perquè els més menuts es canten Nadales. Per què estem d'això? De Nadales, I és que a partir de demà i fins al dia 4, a l'hora habitual, a partir de les 2 i quart, després de la previsió de l'horatge, ja sabem que tenen esa cita a més, més menuts des de diferents centres escolars de, de la comarca de la Safor, cantant Nadales. Nosaltres, en el format habitual, tornem el 7 de gener. Ja ho sabem.